perquè nosaltres som una petita part de la població. Llavors necessitem el suport de tots els veïns i tota la gent del poble. Necessitem que vegin la realitat que s'està visquent aquests dies. I més en el dia d'avui, perquè a la televisió potser han sortit 3 o 4 minuts del que estava passant. Però això que està aquí penjat és el que ha passat realment. N'hi han hagut companys nostres que han anat allà a Plaça Catalunya a donar suport i han vingut ferits. Aquesta nit estarem a la Plaça Europa, començarem l'acampada i, sisplau, que tothom que passi ens doni suport, que ens animi. Sense cap mena de comunicació prèvia i amb un dispositiu desproporcionat, han rodejat la plaça tot impedint l'accés a les diferents persones que s'hi volien acostar. En tot moment, la gent ha tingut una actitud tranquil·la i coherent amb la línia de protesta. En canvi, els Mossos d'Esquadra han estat actuant de forma violenta i desproporcionada. I, alhora, es troben desorganitzats i fragmentats, fet que crea molta tensió i inseguretat. Animem a tots els indignats que han passat per la plaça durant aquests dies treballant per una democràcia real i sense corrupció, intentant transformar la societat des de la pròpia societat, així com aquelles que també se senten indignades a acostar-se a la plaça Catalunya i a mostrar descontentament davant d'aquesta situació policial, que posa en evidència les mancances de la democràcia actual. El suport és necessari durant tota la jornada. Hi ha convocada una concentració a la mateixa plaça Catalunya a les 7, i així com ja és habitual la cassolada i a la plaça i a tots els barris a la 9.